I un servidor, Joan Malvado. Hola a tots. I benvinguts. Muy buenas. Una setmana més així a la nau del misteri, El nou de misteri. Encantadíssims. d'Alteatubers. I esta setmana pues, hem tingut Ai, pont. ai, ai. Ai, ai, Hem tingut Dia del Treballador, veritat? ai, ai, ai. Que alguns no tenen per què celebrar-lo. Efectivament. Ui, ui. Oi! Ja comencem. Perquè hemos mirat, Jaume. I Ha fet un barri d'així a tots. cada algú que ho agafi com vulgui. Una panoràmica ahí, el tio. I el més inquietant és que fins a agost no tindrem un altre pont. Que a alguns es dona igual, Pues sí, repetís. pues sí. Viuen en un constant pont, no? Sí, sí, sí. Però bueno, heu fet algo este pont? Ui, este silenci no. Ui. No, yo no. Especialmente no. Bé, jo, el meu jefe, que està en la taula, em va donar lliure pel dia del treballador. Que és, que claro, com soc el més treballador del departament. Calla, que sí que van fer si vam estar de festa tú y yo. Vam anar a un cumpleaños. Ai, mare, què dius? Este pont era dilluns. Bueno, pero tú dius tot el fin de semana, ¿no? Sí, clar, des de Ah, dissabte, oh, diumenge i dilluns, clar. I no veritat. cumpleaños. Vam anar el nostre amic César, que diu que mos veu. Una salutació a César. César? Mireu a càmera, César. Mos veu o mos sent? Perquè Les dues coses. per a la gent que estiga escoltant-nos en la ràdio també està a Facebook. Clar, clar, clar. Que va destacar de la nit eixa pizza que es va fer, per a celíacos. Que el pobre, pobre home. Sí, té intolerancia al gluten y va a hacer una pizza que, bueno, él li diu pizza, yo no sé com dir-li. Argamassa. Que, atenció, que Miguel va estar, ojo, ¿Sí? festival hasta les 12:30 de la nit. Que van anar a casa a dormir. Tu a mi no em coneixes, Impossible. no em coneixes a mi Impossible. últimament. Però perquè no treballava, si no. Pues sí, sí, no. I fa uns dies, l'any passat, per ser exactes, IMDB, que per a qui no ho sàpiga és la pàgina web o aplicació ara amb la major base de datos de pel·lícules, inclús de sèries, d'actors, va publicar una llista de les 26 millors pel·lícules de l'any, dels Ai. últims 20 anys. I per què 26? No em preguntes per què. És el que van fer. I pues, entre elles estan pel·lícules de Christopher Nolan, Tarantino, la trilogia del Senyor dels Anells. Ahí estem. Ahí voy a arribar jo. Però la pregunta és... Quina és la vostra pel·lícula favorita? Dels últims vas dir 20 anys. Sí, bueno, en general. És a dir, per exemple, els últims 3 anys des d'aquesta llista va ser el Lobo de Wall Street, Interestelar Nada. i del revés. Segons els usuaris de Home, del revés és molt bona. No l'ha vista jo. molt, Jo tampoc. preciosa. molt bona. Sí. I, bueno, Calle, És que és molt complicat contestar aquesta pregunta. Per no això? sé. Sol és una. Vols que te responga jo i vas pensant tu? Ajuda'm. El Senyor dels Anillos, el retorno del rei. Tio, que fanboy, el tio. Oh! Ui, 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 ui. és la millor valorada en IMDB. Mira, ara, Sí? ja. Bueno, me'n vaig. Antonio? Uf, jo no ho sabria, no ho sabria. És que una sola, jo què sé. És que una sola és massa... El Senyor dels Anillos, el retorno del rei, Subjectiu, això, versió no? extendida. Es tracta de la pregunta complicada del principi. Eixa. Que sigui complicat. És a No? dir, Jo he pogut dir una que em va sorprendre molt. No vull sorpreses. Vull la millor. Quina pregunta t'ha fet? És que ja estem així. JFK. Això que el Kentucky Fried Chicken. Imagina, JFK, caso abierto. Antonio? Cadena perpètua. Oh, la número 1 de la llista. ¡Vamos! Fer trampa segur, tio. A fer trampa. Però m'has dit que la del retorno del rei? Ah, de les 3 del De Senyor les 3 del Senyor dels Anells Ai, és la... no havia és la vingut millor. amunt, jo. Aunque les 3 estan en els 15, Però si no ho dic jo. Si és que no ho dic jo, no sé, Cayetano... Molt mal, Calle, molt bé, molt mal. Molt bé, molt Molt bé. bé o mal? Com que És bé? Gollum i és mi Estem perdent audiència per segons, tio. Jo, per a mi, bueno, de les que més m'ha marcat... Sí, perquè també t'ho preguntem a tu, va, tio. Sí, perquè a mi ningú em pregunta, ja m'ho pregunto jo Pobre, sol. tio. Sí, sí, és així. Podria dir que és Jurassic Park. Bueno, en quin està, més o menys? En quin lloc? Pues està a meitat, no de la llista aquesta, que aquesta publica de cada any la que segur la millor, val? No és una llista de 150 o 200 millors, no, sinó és cada any esta. Per exemple, el Lobo de Wall Street va ser en el seu any, Interestelar en el seu any, val? Entonces, Jurassic Park crec que està per el 20 i algo de la llista. Me val. Però bueno, és un clàssic i els efectes especials ahí eren Però per a Jurassic l'època... Park 1 o Uno. la 3? No, Algun dia parlarem de la 3. està la 1, la 2 i la 4 nova. I la ruïna. Oh, me'n recordat de l'anunci ara del Suzuki eixe, que s'ha fet viral.
Ah, sí? Que l'han muntat en escenes de Jurassic Park. Sí. Boníssim. Sí. No Crec que no l'has vist bé, Miguel, aquest anunci, però és... Estava en la feina. No, jo en la feina no ho miré. No, Sí, però... tio. ¿Qué pasa ahí un Suzuki entre Entre el Rex, el la T-Rex. banda de Gallimimus i el... Exacte. Estem perdent audiència altra Y volta. una noticia que ha eixit que en la próxima nova de Jurassic Park o World Sí. World. torna Ian Malcolm. Ah, molt bé. Jeff, sí, no. Hòstia! Jeff Goldblum. Goldblum. Hòstia, no ho este. sabia. Clar. El How. Que té esa Es pot considerar spoiler, això? Y la de menudo montón de mierda. No, lo ha logrado. Ese loco hijo de puta lo ha logrado. Seguim perdent audiència. Bueno, doncs ara que ho tenim tot clar, Ara que són 4 persones ja... ara que ens escoltem entre nosaltres, en uns minuts comencem. Ui. Al Teatubers. Come on. We were lovers for the first time. Pues així seguim en el Teatubers i recordar, xics, que... Recorda. que podeu, a través de les xarxes socials, amb el hashtag alteatubers04, Hi ha 4? ja 4, sí, pareix mentira. Pareix ahir que van començar, Sí. Però no. Però fa un mes. Fa un mes ja, hòstia. Fa més d'un mes. És veritat, perquè van parar una setmaneta. Ens va pillar la Setmana Santa i menys els que van treballar, com altres. Ai, els punyals. I ara sí que comencem amb la nostra secció d'internet, Ah, sí? que ens porta, com sempre, Ah, sí. Don Miguel, que avui es parlarà d'un youtuber, veritat? Efectivament. I... Avant. Sí. Ja duem uns quants programetes i encara no he parlat de res estrictament relacionat amb YouTube. Vam parlar dels haters una miqueta, però estrictament, perquè haters n'hi ha en Twitter, n'hi ha en Instagram, n'hi ha en tots els llocs. Recorda lo que era haters per a la gent que... Gent que odia, que té que tirar odio a la gent, pues a artistes o a qui siga, a través de xarxes socials. Si és a través de la vida real, pues ja són assassinos o violadors o coses així. Així que avui us porto un youtuber espanyol. Un youtuber. Youtuber, una persona que puja vídeos a YouTube. Que, Bueno, tinc ganar a per parts. Mastegué tot. No, però youtuber, perquè Miguel puja vídeos a YouTube, però... Ai. I què ha passat en el meu canal esta setmana? Això, què No passa, sé què Miguel? passa, Miguel. Bueno, però avui mos interessa l'altre. Bueno, vinga, ho deixem per després. És un youtuber espanyol que puja FIFA, que és un joc que recrea partits de futbol. Es diu DJ Mario, però no és DJ. Perquè, clar, ja sabem que tot el món... Alguna volta, vosaltres també us haurà passat, una experiència de posar-vos un nick, ja tancar el counter i arrepentir-vos a l'instant. Molt. Home, Algun exemple? Cada 2x3. Algun exemple vos han... Buah, jo què sé, des de tirant 7. Tirant 7. Tirant per què? Per tirant-lo blanc. I 7 perquè poso un número. 7. Per Raül. Què té que veure això amb mi? Res. Res. Jo m'arrepentís del meu primer, que era Miguel Santa, Raya Baja Rock. Tu en quina cara vas a entregar un currículum? Hola, vull treballar en la teva tenda de roba. I el meu correu és Miguel Santa Raya Baja Rock. Bueno, tinc perdut. Tu, Antoñito, alguna experiència heroïna? El teu era Tito Tatinto, Totinto Tinto. Cert? O sea, que ahí... Tito Tatinto, cert? No volies dir-ho, eh? No me'n recordava, gràcies per recordar-me. Bueno, la qüestió és que no és DJ, és youtuber i puja FIFA. La qüestió és que és un youtuber prou jove, 27 anyets, que compta amb un canal principal de més de 2 milions i uno secundari de 600.000. Un total... Quasi con nosaltres. Sí, més o menys, sí. la Un paga total 3 milions, en total. Sense comptar xarxes socials, sols YouTube. I com ja he dit, puja principalment el FIFA i podríem dir que el seu èxit, parlant una miqueta a veure com és deu als següents punts. És bo a l'hora de jugar i sempre és agradable veure una persona que sap el que fa. Té molt clar que el seu públic són adolescents i per tant utilitza un llenguatge molt acord als adolescents, directe, amb molta edició i demés. Els vídeos són molt lleugers, que n'hi ha vegades que puja directes de millor una hora de contingut, però són molt lleugerets perquè va canviant. Sí, que ara YouTube favoreix, sí, la plataforma favoreix els vídeos de llarga duració. Per una hora jugant a futbol. O obrint sobres, és que tu quan fa que no jugar en FIFA? En FIFA de 17 ja, 2013? 14? Perdona, Miguel, has dit obrint sobres? De FIFA. De FIFA. Fa anys que no jugues a FIFA, eh? Obrint sobres en FIFA, sí, es pot obrir sobres Aquesta en FIFA. personatge teva està també per ahí mig? O... Bromes polítiques així, mare meva. I el punt estrella d'aquest youtuber és que té molt mala llet i és una mica picat. I si abans dient que estava veure a la gent bona, És de Madrid?
Ja m'has xapat el xiste. Ai, sí. És que no pots... És que... Me cague en la mar. Jo com ho sabia, m'he callat, veus? Ai, Tio, bueno, disculpa. no passa res, com si no hagueres dit res. Disculpa. Bueno, Vale. jo he enganat la resposta. Pere, tira pa carrere. Rebobina. Ja s'ha anat. Les 4 persones que n'hi havia s'han anat 3. Devem persones. De ben persones. És millor encara, millor que veure una persona que fa algo bé, és veure-la fracassar. I sobretot per als espanyols, no? Així que, com es sol dir, una imatge val més que 1000 paraules. Estem en la ràdio i no podem posar una imatge. Van a posar un clip de sonido. Venga. El nivel de cabreómetro está muy elevado, chicos. ¡Ay, ay, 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 ay! El nivel de cabreómetro... ¡Ay, ay, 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 ay! Está a unos niveles ya de explotar ya, ¡No le salen los pases a Coutinho de repente! ¡Me cachis en la mar! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ay, ay, ay! Yo estaba haciendo un directo muy tranquilo. No me hagas enfadar. La música a tomar por el culo. No es momento para música feliz. ¿Pero por qué te lesionas, Walker? Pero tú eres... Pero no ves que... Pero dejarle muerto ahí, que estaba saliendo a la contra. ¡Dejarle muerto! Es que al final me va a marcar, tío. ¡Míralo, míralo! Ponme un jugador debajo de la portería, hijo de la grandísima. ¿Quién es ese calvo? ¡Tira, calvo! ¡Calvo! ¡Eres calvísimo! Me da igual lo que haga, que este partido está escrito. Se la va a mamar con Kluivert. Y yo no puedo hacer nada, tío. Yo no puedo defender. ¡No puede ser, tío! ¡No puede ser! ¡No puede ser, tío! ¿Por qué mis porteros son una mierda? Atenció. Mare meua. Això efectivament són colps al llit, colps a la caïda, colps. És Menys tot mal que molt ho has constructiu i molt, sobretot un valor, no, de la derrota, no? Ara, ja m'has fotut el xiste, macho, però si algú s'acaba de connectar... Dic, Jaume. No, que me dona compte de que tinc que revisar tots els àudios que es posen antes. Et jure que en el Premier no passava de la ratlleta groga, que és, bueno, menos. Bueno, ja m'ha xapat el xiste, però... Borja estan enfadat ara amb nosaltres. Ui, Amb nosaltres. i jo vaig mig afeitat, així que xinxeta també, com molt veig el vídeo. Bueno, la cosa és que m'ha fotut el xiste, perquè si qui s'acaba de connectar a mitjan del clip, Cayetano, tu que és una persona amb bon criteri, Dime. i sense saber de quin equip és esta persona, Sí. de quin equip diries que és? Del Betis. En vez de que tornar a fotre el xiste... Ara sí? Tío, ¿me has dicho que no antes? Del Madrid. Efectivament. Ai, ahí está el xiste, la zona. ¿Casualidad? No lo creo. Madre meva, com estem avui, tio. Sí. Bueno, ja al sentir això, ja podem veure el nivell, no? De... Mare meva, està impressionant-me. Però és que, clar, la qualitat del... Anem per la zona fulla ja. La qualitat del youtuber no seria res sense una comunitat activa. I aquesta comunitat, la comunitat de DJ Mario, és una mica particular. Perquè li agrada, com saben que el millor és quan te perd i s'enfada, els agrada veure com perd. I veiem una comunitat molt activa a nivell de comentaris. De, ai, t'has picat, tal. Però de repent, conforme va creixent aquest home, va tenir més influència, veiem un fenomen molt curiós, que a mi és el que m'agrada. Ja, si vam dur el fenomen de Chris Pratt amb What's My Snack, no? A nivell mundial, així a nivell d'Espanya tenim els comentaris en el canal de DJ Mario, que són contes que la gent es crea, amb noms, per exemple, fent un joc de paraules amb el seu nom. Ell és DJ Mario, doncs apareixen contes DJ Palos, DJ Cabreos, DJ Lloros, DJ Retraso, etcètera, que és el que fa aquesta gent, és en els vídeos, sobretot en els directes que duren una hora, clar, tu no tens temps, la gent ocupada no té temps de veure tots els dies una hora de directe. Ja, tio. Entra en comentaris i veu una espècie d'índex. I esta gent el que fa és posar el minut exacte, per exemple, DJ Palos, en el minut tal li pega el palo. DJ Cabreos es cabreja en tal minut. Fins així, la locura és relativa, però és que va a més. La gent s'avorreix molt, no? Això anava a dir. No. La gent té molt de temps. És a dir, si ell té temps per gravar això, la gent que trau... Però és que apareixen El dia del treballador així n'està bé. apareixen contes, perquè lo de DJ Cabreos està divertit, però és que apareixen contes com DJ Cama, que és cada volta que es tumba en el llit, DJ Cuadros de Fondo, que és cada vegada que es veu el quadro de fondo de decoració, DJ Sonrisas, cada volta que somriu, DJ Rebotes, DJ Efectos Raros, estos efectes que les aplicacions que te distorsionen la cara. Cada volta que este youtuber clava un efecte xina, n'hi ha una persona que automàticament va en comentaris i posa en tal minuto ha posat un efecte raro. O DJ Comunión, que és cada volta que es veu la foto de la comunió, perquè s'aparta i té darrere una foto de la comunió. No poden ser tots la misma persona? No crec, vamos, seria molt...
Però el problema, que més enllà, és que DJ Palos, el canal de DJ Palos, que únicament es dedica a comentar els palos que li pega a este tío, té 8.000 subscriptors. 8.000 persones que es subscriuen a este tío que diuen, mira tu que bé. Però és que DJ Recuerdos... Són garrapates que estan creixent Sí, a base de l'altre. DJ Recuerdos, que puja soles vídeos repujats de DJ Mario, però de fa anys, té 30.000 subscriptors. Mare meva. O sigui, ja és un canal que ja estarà guanyant diners, això, home, a base de pujar els vídeos de fa un any d'una altra persona. O sigui que podem fer això en el teu canal. Claro, si jo tinc 1.000, vosaltres tindríeu 4.000. Moltes més. És increïble. Bueno, ja per a concluir la secció, hem parlat de fans. I de fet, Cayetano, tu has mencionat al principi del programa la paraula fanboy. Fanboy. Què et pareix? Què vos pareix, companys i benvolguts radioespectadors? No sé si es diu així, no? Fa igual. Què vos sembla si al següent programa parlem? Oients, gràcies per la correcció. Veu... Què vos sembla si al següent programa parlem de la diferència entre fanàtic, fan i el terme que has mencionat tu, que és més recent, fanboy o fangirl o fanarroba, per a que no s'ofenga ningú d'esta gent que s'ofèn tan ràpid. Molt bé. Interessant. Boníssim. Boníssim. També està la versió, la varietat ja fangirleando. Ai, això no... El gerundi, quan estàs... Estoy fangirleando. És el gerundi. És que hi ha tota una Està ciència. creant una rama nova del llenguatge per ahí. Hi ha tota una ciència Sí, ahí. per ahí. Pues jo per mi, companys, ja tinc el programa següent resolt. Ja està. I després Calle pues, ens parlarà un bloc de Black Mirror, veritat? Veritadíssim. Però abans Com? anem... Veritadíssim. Veritadíssim. Però abans anem a l'última de Shawn Mendes. Jaume? Així seguim en Radio Altea en el 107.6 i a través de la app i de la pàgina web, que mai ho comentem, per És veritat, cert. és veritat. I per cert, tenen una bona app. Ai, On estan tots els podcasts de totes les programes diferents que n'hi ha. sí, els nostres ja estan pujats, veritat? Sí. Si no m'equivoque. Sí, tenim el nostre espai i tot. Ui. I a més és un... Pots passar moltes hores ahí dins, la veritat. Sí. I recordar que a les xarxes socials estem amb el hashtag Alteatuber04. Ni 05 ni 03. 03 ja no. I 05 que esperem La setmana que ve, la la setmana que ve. Veurem. si no mos tire. I abans es comentava Calle sobre la nova sèrie... Pere, bon profit, Bueno, Pere. nova. No és nova, però... Un atrac. Què passa, Miguel? Un petit atrac a Pere Què passa? que estava... Preguntamos. Estava berenant del pobre. La boca plena, tío. És que ho hem parlat abans de dir si podem atracar-lo. Pues Bé, sí. Anem en Black Mirror, veritat, Caetano? Veritat, és una sèrie que no és nova, perquè sí que és cert que van parlar fa 2 setmanes de la sèrie Por 13 razones, i ja en aquell moment aquesta sèrie ja estava despegant i ara mateix està tot el món la té allà dalt i tot el món que l'ha vist arrel de nosaltres comentau així està superfeliç i supercontenta. És una sèrie nova. És una sèrie nova, però la de Black Mirror no és nova. La duem... Més que per ser nova o no, la duc perquè és una sèrie que molta gent no ha vist. Com jo. Com tu. Efectivament. I con Jaume Jo tampoc. tampoc. Menys mal Jo que he vist- Antonio... Sí. Una miqueta Jo sí. vaig veure la primera temporada. És que és una sèrie molt especial, que diu, una sèrie totalment diferent al que n'hi ha per ahir. No és una sèrie a la que pense jo que pugues enganxar-te a veure maratons i tal, perquè són... La primera característica que té és que són episodis inconexos. Vull dir, no n'hi ha... Els actors són diferents entre un episodi i un altre, les trames són totalment diferents, no té res que veure, són com pel·lícules soltes, les temporades són de 3 episodis únicament, és una cosa molt estranya. I són episodis que el deixen tocat, el deixen pensant. Vol dir, tu veus un episodi de Black Mirror i quan acabes de veure-lo no, és molt complicat dir, bueno, vale, ja acaba de veure això amb una altra cosa. Possiblement podràs anar a aquesta altra cosa, però estaràs pensant, ostres, el que acaba de veure és fort, perquè... Però en quin sentit? Bueno, podem començar primer pel títol, pense jo, perquè Sí, perdona. pareix que siga... No, ho has fet molt bé. Pareix que siga una màquina triat a l'atzar i té molt de sentit. Es diu Black Mirror, que com bé sabeu, bueno, com bé sabeu en anglès és... Sí, Qui- cotxes qui fa- de xoque, no? La traducció que fan... De Jack a Johnny, no? Sí. Com el Algú resplandor. vol traduir-ho o no? Jo no m'atrevís, que no m'atrevís. Espí negre. Ah, ahí està, vale. Fa referència a que avui en dia, la societat en la que tenim, allà on mirem tenim un espill negre o una pantalla de mòbil, de tablet, d'ordenador. Ah, jo Sí. pensava que era un anunci de Carglass.
Oh, que grans anuncis. Per favor. Mereix la pena que un dia els comentem, Joseba de Carglass. Joseba de Carglass. Joseba és un home, és una eminència ja dins Sí. del món de la televisió. No, però més enllà del xiste roïn, m'ha tocat, a la patata. És que, jo és que em vaig donar compte del significat quan ja duia 2 o 3. I és això, avui en dia és molt complicat passar un dia sencer sense veure un Black Mirror nostre. Sempre tenim uno a mà, i el veiem diverses voltes al dia. Aleshores, què vol esta sèrie? Esta sèrie vol retratar aspectes diferents de la nostra societat i, si és possible, traslladar-los a un futur més o menys pròxim per a dir, ui, si seguim per així, per este camí anem a plegar a algo paregut a això. I si tu veus la sèrie tenint en compte aquesta premissa, estàs veient el capítol i estàs dient, joder, mare meva, tal i qual. És que és molt depriment. És molt forta. Ho has dit deprimit, És forta. Sí, ho ha dit. És forta, impactant. Estàs bé, tio. Sí, crec que ara estic millor. Però bueno, no anem a parlar tan negatius. Anem a parlar una miqueta de les trames, si voleu, perquè la gent no es pensi que és algo gòtic. Tenen 2 espectadors ja, tio. Més que res, perdona que et calle. Sí. És que sempre presenta una societat distòpica. Sabeu el que és, no? No. Voleu que ho expliqui? Sí, per favor. Societat distòpica. Adjetivo. 2 punts. És una societat que es presenta de manera negativa. Com per exemple, no sé si ho heu vist 1984, que és com el gran hermano. Sí, vale. sí. Pues tot això, és part negativa. És negativa, sí. Molt negativa. Tots els capítols comencen en una pregunta, diguem. Què passaria si? Sempre. Com per exemple... What if? Com per exemple... Què passaria, el primer de tots, que és bestial, què passaria si segresten a un familiar de la Casa Reial i fan xantatge al primer ministre, en aquest cas, britànic. Tot passa en Gran Bretanya. Comença el capítol i desperten al primer ministre britànic per la matinà. Té ahí un gabinet de gent del seu govern preparat per el que pugui passar i l'ensenyen un vídeo que està en YouTube i DJ Mario? No, això no va per ahí. Una membre de la Casa Reial que està segrestada i està dient: voy a morir en 24 horas si el primer ministro británico no sale teniendo sexo con un cerdo en la televisión. Ai. A partir d'ahí van a contar-nos tot aquest dia des d'aquest moment fins quan acaba el capítol. Hasta les 24 hores, I tu vas veient el transcurs de tot i quan acaba el capítol dius, no pot ser que m'ha plegat així i que jo ho veig a tot raonable tenint en compte tot el que ha passat. I és una carta de presentació brutal que el deixa... Després de veure això no te pots anar a fer qualsevol altra cosa com si res, això és a Xina. I bueno, a Xina n'hi ha... A mi des que més m'agraden, per exemple, n'hi ha uno que és què passaria si pogueren gravar els nostres records? Si tot el que nosaltres veiem i escoltem pogueren gravar-ho i arxivar-ho com en un disc dur intern. Això és increïble. De fet, crec que vaig llegir que Robert Downey Jr. volia fer una pel·lícula. Sí. Va comprar només els sobre drets. aquest episodi. Sí, va comprar els drets per a fer una pel·lícula perquè la premissa és bestial. Es suposa que tot el món ja... No és que sigui obligat, però és com una moda dels mòbils, al final és de tot el món. Pues, tot el món en un futur pròxim té com un xip que t'ajuda a gravar i guardar tot el que tu, el que tu veus i escoltes. Per a què serveix? Pues comença, per exemple, el capítol i és un... Que canvi, per favor. Vamos ahí. Sí. Yeah. La tria jo. Això hi ha un problema, sí, ¿Qué cree que soy mujer? Pues cabe con cigarros. Crec que tinc futur com a DJ, Ya la Cayetano va a hablar de sexo en Nueva York. Coca-bomba. ¿Cómo conocemos a esta madre? Però que l'entrat més ritme a la secció, això no ho podeu negar. No, desde luego. Paro en terra, esto, Pues... comença... Els productes fila completament. No, sí, estic. A mi sí del clima. El protagonista comença en una entrevista de feina Aquesta m'agrada la idea, ja, i està fent-la. Sí. I a l'acaba i se'n va a casa. I quan està en el taxi diu, ui, vaig a repassar l'entrevista. I té com una pantalleta ahí en el taxi i pot volcar el seu pensament i pot revisar, fer zoom, parar, rebobinar tot el que ha vist o és com si ho haguera gravat. I després se'n va a una festa, comenta això i diu, oye, ponnos tu... Ai, pongo algo. Sí, entonces, o llança, diguem, a una tele normal i corrent i tot el món va veure aquest pensament. Hòstia. Les coses que passen a partir d'ahir és com això pot afectar en conjunt a tota la societat i és per això.
que el deixa pensant. No, molt bona, molt bona. Vos la I- recomanem els dos perquè Sí. és una sèrie que... La millor notícia és que Netflix ha fet ha pagat, diguem, una altra temporada que és molt bona i el primer capítol que ha pagat Netflix m'encanta, que és més feliç que els demés, i és què passaria si per a fer tot el que necessitem fer en la nostra vida normal i corrent comptaren les valoracions que tenim en xarxes socials. És a dir, si tu vas a per una hipoteca, dona igual que tingues aval, dona igual que tingues diners, dona igual. El que importa és que tinguis una bona... Molts me gustes en Facebook. Sí, bueno, però tenen com una valoració del 0 al 5, Sí. que tots tenen la mateixa. Que tu és un 2, no te la donen. Que tu és un 4 i pico, depèn del nivell de la casa, te la donen o no. Ai, I aquest estil de... pot anar molt de joc, clar. Sí. I, en fi, és una sèrie pa veure. Que avui en dia això també es pot aplicar als youtubers que tenen molts de subscriptors Com i li jo? faciliten aconseguir La vida. més coses, no? Claro que sí. O molta gent d'Instagram que puja fotos i no és, o sea, no és ningú, vull dir. No és un personatge famós, sinó que té molts seguidors per Exacte. les fotos que puja. Influencer d'aixòs. I clar, les marques, els ja està, productes, van a ells, sí. tots van a ells, no? És que això que has dit, jo és una Els cosa rubios. que em donem molt de compte, ja no sols en les megagegants, sinó en gent que coneixem nosaltres del poble, que potser tenen un compte prou potent d'Instagram, per exemple, que tenen 1.000 seguidors o 1.500. Que són 1.000 persones, Això és una publicitat molt forta. Si una marca vol clavar ahí algo, pues tu gasta les meves ulleres, o tu la meva roba, o fes fotos en la meva colònia. És una propaganda bestial. Sí, que això arriba de forma immediata a 1.000 persones. Influencers, com ha dit Miguel. Influencers, pues això és una cosa molt... Pues mira, parlant d'això i de les sèries, l'altre dia em vaig trobar una sèrie que li vaig comentar a Miguel, que es diu El Séquito, Sí. Oh, boníssima. el que està produïda per Mark Wahlberg, i està molt bé. Sí. Jo no sé de què està parlant bé, però bé. La setmana que ve, Ui, mireu-la i ja tenim faena. Puc parlar d'ella ara mateix. I la comentem. Oh, ja, no, guarda per la setmana Però que ve. quants episodis n'hi ha? Oh, són 7 temporades. Són 7 Ara, temporades. calle, vinga, vamos. Vinga. També el dic que dura 25 minuts l'episodi. Sí, no sí, dura Tinc molt. que anar a temporada per dia. Vale, tio. Bueno. Si t'has vist Friends en un mes, pues veure... La pregunta és, tens algo més per fer? Ui, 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 ui. Te la posa... Has tardat en reaccionar, jo te la estava posa pensant-m'ho molt... ja. Guinyant l'ull, esto que estava. Jo no vaig enganyar-te, cada volta que diguis el nom d'un capítol, Sí. com m'he vingut amunt a dir-lo de What If, s'ha intentat traduir-la, però quan he dit què passaria si el primer ministre diu, ui, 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 se me va de les mans. I t'has llençat del vaixell ahí, eh? Sí, ui, vale, que bo, Sweet and it was true. Pues ara canviem un poc i anem a Human. Ui. Don't put your blame on me. Oh, yeah. Pues ha tornat Antonio a la secció del Teatubers. Així estem. Ha tornat una setmana més. Sí. I, bueno, passem de la xocoteta pantalla, no? Sí. Que ja no sales la tele. De Chicotet Black Mirror. De Xicotet Black Mirror. El xiste? Recordo que han dit... Però Xicotet no saps en anglès com és? O? Perquè has dit Black Mirror, però en Xicotet vas dir No, en no sé castellà. com és, tio. A little bit. No, però passem de la xicoteta pantalla, ja no de la tele, sinó de l'iPad o de l'ordinador, a la gran pantalla, A la gran veritat, pantalla. Antonio? Exactament. A l'estrena més destacada d'esta setmana, que és Z, la ciudad perdida. Usted es el explorador. Deme la mano. Quiero encontrar una ciudad perdida. Lo que usted busca es mucho mayor de lo que nunca haya imaginado. Está escrito en su destino. No te conocerá cuando vuelvas. Sé que es un sacrificio para todos nosotros. El entorno es brutal, difícil. La expedición te puede costar la vida, pero podrías recuperar el buen nombre de la familia. No ha habido nadie que vuelva de allí. Inquietante, ¿verdad, Carmen? Però inquietant el tall. Vaya fracaso de la pel·lícula. Però esto es preproducció. Hay que revisar ya. M'ho apunte 2 voltes, 2 asteriscos. Revisar els àudios antes. I revisar esos canvis de música i La faena que d'ambient. té Jaume la setmana que ve. Pues bé, Z, la ciudad perdida. Què conta? Què mos conta? És un drama d'aventures protagonitzat per Charlie Hunnam, Miguel. El sona? Aquest actor? Sí, o jo estic...
Ese badass de Sens Sons of Anarchy. Enamorat, anaves a dir? Tot lo heterosexualment... Ja són dos. No, Tot lo heterosexualment parlant que es puga, enamorat de Charlie Estic Hunnam. d'acord, jo demà jo vull ser com ell. També. Jo, si fora dona, aniria a acosar-lo sexualment. i jo inclús creuant-se en línia, vull dir, no m'importaria. sí. És preciós. Si n'hi ha que provar-ho, Sí, és que preciós. siga Ah, ell. sí, Si te hombre, provo, uno. en ell se té que ser. Nos ha jodido. Exactament. Menuto menot. Complicat seria... Ai, mare de Déu, senyor. Lo complicat seria que hi huiguera. Però, i tu per què? Jo, Perquè m'agrada, Toni, tio. Toni Bueno, sap que Sons of Anarchy, però tu per què? Ah, tu també? Pues ja Sí, sí. causa una miqueta millor. La, veus? la va començar a seguir, però tampoc l'acaba. Vas veure 6 temporades que contaven lo mateix i vas dir, pues, Ai. l'última contava lo mateix. En fi, què mos conta, senyora Perdida? L'altra expedició en la que el britànic Percy Fawcett... Tu, no sé Com, per què com? t'empenyes en buscar noms Sí, raros. sí, no, aixina jo, aixina de locos. Fonsi, el de Despacito, has dit. De Despacito, Pots exacte. pots repetir? Percy Fawcett. Per si què? Per si acas. Ai, mare de Déu, senyor. No tenim espectadors. Antonio ja, segueix faltant de respecte a les personalitats. Primer va ser a Gandulf, Gandulf. que li va dir Gandalf. Bé, Percy Fawcett, l'expedició que va participar ell en busca d'una antiga civilització, el Dorado, a la selva d'Amazones a l'any 1925. La pel·lícula adapta una novel·la de David Grant en la que ell fa una reconstrucció de la història reial. No vas a burlar-te de David Grant. No, per favor, ja... I bé, la pel·li està dirigida per James Gray, que és un director que personalment m'agrada. No sé si heu vist alguna pel·lícula. En pel·lícules com? No em sona a mi. La otra cara del crimen, La noche es nuestra... No? Espera, que Tan sonant True espantats de Lovers. guerra. Two Lovers, No, pues no, tio. Sí, Tengo esos, dos. esos dos son de Chimo, ¿no? de Chimo Fénix, De Chimo Fénix. exactament. Joaquín Phoenix. Ai, mare. Un director molt interessant, te recomano, Miguel. Sí, sí. Me dirà alguna. I bé, altra estrena, també... No important, però sí que pot ser curiosa per a nosaltres. És que Totes les estrenes són importants. Per supost, i més per a nosaltres. Perquè han que som arribat ahí. Bons cinèfils. Clar. Es tracta d'un documental que es diu Herederos de la Bèstia, que parla sobre el rodatge de la mítica pel·lícula del Dia de la Bèstia d'Àlex de l'Església. I... Molt bona pel·lícula. Exactament, molt, molt bona. I res, és entrevistes als directors, a tot l'equip artístic, i com també relaten com segueix influint aquesta pel·lícula fins avui en dia, no? En el cine espanyol. Perdoneu un segon. Sí, un tall, perdonem, Antonio. Perdona, Antonio, és que Jo intentava no mirar a la calle, però... tenim el nostre amic Cayetano que ha descobert que el que té davant és un micro. I estàs trencant-lo. I Per què em diu sempre Cayetano quan estem en la ràdio? Cayetano Solano. Després apaguem la llum esta i soc Calle. I de repente estem així, No, no. Cayetano. Jo el dic Cayetano quan para algo roïn. les coses No no para, van bé. No para de tocar el micro. Entonces, La tret del puesto. perdona, sí. Sí, però sí, no però- ha parat hasta que l'ha tragat. Estem trencant-li la pobra secció al pobre Antonio. No, sí, ho hem tallat tot, no patiu. Avui estem on Va, falla. continua, Antonio Osenc. Podem continuar? Podem. Avant, Antonio. Què vos va semblar la pel·lícula clàssica i que el fet de que diuen que va influir molt al cine espanyol, inclús avui en dia? Vull dir, penseu que va ser un canvi? Sí, clar, venia d'altres com Operació Mutante, que no sé si l'heu vista. No. No. No l'heu vista? No. Però ja no a les de l'Iglesia, sinó... Mireu-la per la al cine setmana que ve i espanyol. comenteu. Coño, Ai, quanta faena. Tinc que només 7 temporades d'aquella sèrie. Ara Ja pots començar a estar ahí. No dic ja sinó la pel·lícula en si, sinó... o sea, les pel·lícules d'Àlex de l'Iglesia, sinó el cine espanyol. Sí, clar. Utilitzant els efectes del mític Schweppes de Callao, del centre de Madrid. No sé què estàs dient. En la pel·lícula hi ha una escena on estan dalt, just Molt mítica. de Gran Via de Madrid, i tot això, pues, els efectes per a l'època i pel cine espanyol, Està molt bé. la veritat que estan molt bé. Bé, i canviant ara de tema, però relacionat en tema cartellera i cine, era que volia comentar-vos, perquè la setmana que ve s'estrena una nova edició de la Fiesta del Cine. Sí, sí, ja tinc molt que dir jo. Sí, pues, Miguel, per favor, pots començar. Sí. Bueno, primer, Pues clar. per informar, són Introduïx. el dilluns, el dimarts i el dimecres, dia 8, 9 i 10 de maig. La setmana que ve. La setmana que ve, exactament. Jaume, jo quin dia vaig a lliurar? Bueno, sí, jo tinc molt que dir així, perquè em fa Què? molta ràbia. Què dies cau, per cert? Dilluns, dimarts, dimecres, no? Dilluns, dimarts i dimecres. Molt bé, no... Així que no tinc excusa per a perdre-vos al Teatubers. Oh! Exactament.
Exactament. Per això comenta esta setmana. El programa de Pere, si voleu, sí. És després. Encara estic esperant que Antonio planteja un plan. Per favor, el programa de Pere també. Jo encara estic esperant que Antonio planteja algo per a no veure el programa de Pere. N'hi ha algo, però vaig a guardar meu. Avui, després d'això, és el programa de Pere. Sí, no n'hi ha res més, m'interessant. Que mola això nom, El programa de Pere. No, perquè té un nom. Ah, sí, en Ràdio Altera. Té un nom. Quin nom? Sí, a contratemps. el diu. Contratemps. Puc dir ja lo de la festa del cine? Per favor. Que em fa molta ràbia el tema de que els mitjans de comunicació diuen que la pirateria està acabant amb el públic que va al cine i consumeix de forma directa la pel·lícula d'estrena, no a través de coses il·legals com la pirateria. I després arriba una cosa com la festa del cine, que posa un preu molt competitiu i va la gent en massa. I dius, no serà que està molt car el cine? Perquè jo, quan un producte és de qualitat, jo el compre. Videojoc, música, tot el que siga que a mi m'agrada realment, jo em vaig a la tenda física, o virtual, da igual. Sí, molt bé, però sobretot a mi m'agrada en físic. Tindré ahir la meva estanterieta, el meu joc i tal, dels meus favorits. Quan considere que mereix la pena, tindré aquest agraïment al creador. Sí, també. Però, clar, si te posen... Si, per exemple, a mi m'agradaria anar al cine per fer la gràcia un dia de què vaig a veure? Vaig a veure una pel·lícula mitjana tal, una tonteria de pel·lícula, per passar el rato. No puc, perquè està molt car. Entonces la veig d'internet. Que no és que la pirateria estigui acabant amb el cine, sinó que és que té un preu, al meu pareixer, excessiu. Sí, no, d'aquesta manera, inclús sense veure què n'hi ha la cartelera, és que t'arriesgues. Claro, dius, vaig a veure què Té passa. que haver alguna cosa que sigui mitjanament interessant que m'agrada a mi, per este preu. I no heu anat al cine a Madrid. No, però sí a València. Al cine a Madrid és més barat comprar-te el DVD o el Blu-ray que anar al cine. No és broma, I si és en 3D ja? L'entrada val 9 euros. Com poden tindre la poca vergonya de dir que és la pirateria la que està acabant? I després t'agafes palomites, perquè si no té sentit. Jo és que no puc, si no... I ja t'he deixat 25 euros. Dius, Sí. algo està fallant. És una barbaritat. Com es diuen palomites en valencià? Roses. Roses? No ho sé. Anava a dir una barbaritat. O clonxes? Conxes? Roser no. Com es fa? Roses. Roses. M'ha semblat que has dit rosers. No. Roses és el que té ma abuela fora. Vale. Perdona, aleshores perdona. I mongetes, que són mongetes? A part de la dona que està en... Que anava el xiste fàcil, no? No es diuen alguna així, estic jo... Sí, a mi em sona també d'haver-ho dit. Bueno, no estic loco. Total. Que yo allí penso con tú en el tema del cine, però sí que és cert que vaig llegir alguns articles que feien algun estudi per a veure si això es podia mantindre a llarg plaç i pensaven que no seria rentable. Era massa barat i faria falta... O sigui, faltaria veure si la gent seguiria anant tant en massa tot l'any. No, sí, perquè es va implantar en 2009 a Espanya i fins a 4 anys després no s'ha arribat a tindre aquest èxit. O sigui, diguem que des de 2013 té aquest èxit de que està venent entrades, esminant les dades, milió i mig cada edició que han fet. És molt. D'entrades, és una barbaritat. Jo no em refereix que mantindre aquest preu, sinó a baixar el que n'hi ha ara. No, clar, no, un terme mig. Eixe terme mig, molta gent pensa que és les plataformes de vídeo en streaming, tipus HBO, Netflix i tal, que també valen entre 10 i 15 euros al mes i tenen 40 milions de persones que ho paguen i així tens els estrenos quan vols, alguns simultanis en les sales de cine i en el futur volen fer-ho. I d'aquesta forma sí que es manté l'equilibri entre benefici i que a tu no el costi un per tant, de cara. el cine que està considerat ara com un privilegi, entonces, no? Perquè si a un preu raonable ja tenim una altra cosa, el cine que va quedar ara no? Van a mantenir el preu com si fos ui, elitista, ja. No sé, ja ho veurem. Jo crec que depèn. Una estrena sempre t'apeteix veure-la, almenys per a mi, en pantalla gran. A mi igual, però me tira per carrer moltes voltes el preu. Sí. Sempre estava aquesta frase que va dir Iñárritu, com es diu? Alejandro González. Iñárritu, que dia... El director de, per exemple? El Renacido. Vaig a parlar del Renacido, que dia... Si has visto el Renacido en tu móvil, entonces no has visto el Renacido. Perquè dia que es perden tants detalls i tants matisos. Sí, te deixa... Només en el tràiler que jo sabia que això era pobre en el cine. Sí, també pots anar en tapons els oïdos, perquè de diàleg... També. Però, per exemple, una pel·lícula com... per exemple, la de Power Rangers, que vam parlar d'així fa 3 setmanes. És una pel·lícula que te pot fer il·lusió de dir, que bé, vaig a veure-la, però no per aquest preu. Mentre que, per exemple, Guardianes de la Galàxia 2... Exactament. Quasi dic guanes, jo vaig anar de cap sense pensar-m'ho. Però l'altra, que a mi hauria anat en la fiesta del cine,
No ha anat. Inclús feta doblete. Veus eixa i esta que van estrenar de Charlie Hunnam. Ui, Saps? Sí, molt Per bé. doblete. Eixe preu, a part, Jo depèn del cine, també n'hi ha alguns que fan la seva pròpia oferta. Vull dir, per exemple, el Colsi Benidorm fa a 2,50. Que jo recorde. I a mi el posa dilluns i dimarts. Però encara més barat que a 2,90. Sí, que però això realment no és fiesta del cine, és Això com és una veritat, cosa que això és fan, veritat. Va fer la competència. Sí, sí. Pues jo, la de Z, aniré a veure-la en la festa del cine. Exactament, abraçadets allí, i Anem en els quatre a toallites veure i el la- que faci falta. al nostre xicón. Pues ahora, com diria Julio Iglesias, where? Is what I should have said. I should be in bed. Bueno, però qui estava dormint, pues Pere ens ha despertat una miqueta. I entrem en la recta final del Teatubers per esta setmana, xics. Una més. Que ràpid passa, mare meva. Sí, Com si hagués sigut... Pa. Tindrem que pagar nosaltres, Tindrem que pagar. Deuríem, per vindre deuríem. així. Bueno, no digo modal, per si acas. Pere està dient que no li importaria. I, xics, com sempre, la recta final... Què tenim aquesta setmana al Teatubers? A YouTube? I a Facebook? Aquest cap de setmana, ja m'adelante abans de que em feu senyes, tindrem l'entrevista completa o no a Paco Cabrera. Això hi ha una misteri ahí, Ja ho veureu. Sí, hem entrevistat a Paco Cabrera, que com moltíssima gent sabrà i qui no, pues, deuria, és la veu de la ràdio, de Ràdio Altea, que du 25 anys. 25 anys o... Sí, us va dir? 25, me'l va dir que sí. 25 anys en la ràdio, i porta l'home. I hem tingut el plaer d'entrevistar-lo. Però va a casa, torna i tot, no està vivint així. No du 25 anys, sí. Ben un dia portem avui. Total, que l'home, que és una eminència en la ràdio, i van tindre la sort de poder entrevistar-lo així, damunt, en esta taula en la que Sí, estem ara la mateixa. mateixa. I és un home molt tranquil que quasi no xerra, n'hi ha que traulir les paraules, n'hi ha que Toni que t'hauria d'ahir a forçar perquè quasi no xarra, és molt tímid. Van tindre que parlar a l'entrevista i dir-li, Paco, di algo o xarres o no la posem. Perquè tot mos quedava molt curtet, o sigui, l'home... Res, 23 minuts d'entrevisteta. Sí, això li falla, però per lo demés bé, simpàtic i tal. Però els 23 són parlant Miguel. Miguel no parava de xerrar, i Paco Cabrera calladet. Era un monòleg. Evidentment, és que diuen que la ironia per la ràdio no funciona. Evidentment, era ironia. Ai, sí. Ui, no pot ser. Jo vaig estar 23 minuts parlant, mare meva. Durant 42 minuts l'entrevista. Pues sí, va estar guai. Així que esperem segurament aquest fi de setmana sí. I que us agrada. Nosaltres vam disfrutar molt. Està molt interessant. A part de la Paco Cabrera hi ha una altra més que ja adelantarem en el seu moment. Sorpresa. I... Home, hem posat la foto ja en Facebook, però bé. Ai, ja m'ho he fet. Ah, sí? Ja m'ho has la sorpresa. Aleshores diu, Toni. Pues a Paco Lloret. Ai. Ja que fem un Paco, a les dos Pacos. Bueno, pues la setmana que ve no contarem res en el programa. Estem prohibit pujar fotos. Sí, parlarem coses de Paco Lloret. Clar, el pressupost, que també va ser després i també porta molts anys en la ràdio, per cert. Sí, també molt interessant. Va contar moltes coses interessants. Especial una que ja la veureu. Ai, i sobretot van llançar mogolló d'eslògans, Aquestes frases que se t'hi queden, igual que ha dit Cayetano de Black Mirror, que me sembla que de la patatona. Jo tinc un parell de frases guardaetes ahí. Molt boniques. Cert. Són uns generadors d'eslògans, és veritat, sí. Pues, xics, amb això posem el punt i final una setmana més. Una setmana més. Comentem antes una coseta del nostre vídeo d'Ull d'Ocell, del Televella, que s'ha fet pràcticament viral. Bueno, anem calle, vinga. Pràcticament viral en milers de visites. A nivell local. A nivell mundial. És un viral del poble. Pues amb aquesta bona notícia acabem aquesta setmana. I quasi 500 seguidors en Facebook. Yeah! Ahí queda. Així que seguiu-nos en Facebook, en Instagram, en Twitter, en totes les redes, que nosaltres estarem ahí encantats i seguint una setmana més donant canya. Gràcies, xics. Moltes gràcies. A vosaltres.